Hola, què tal? Com esteu? Aneu a algun esplai o cau? Teníeu previst marxar de colònies o campaments aquest estiu? El coronavirus ha complicat molt les coses i avui en parlem. Entrem al Territori Z. I és que molts esplais i caus de Catalunya es queixen que les mesures que ha establert de moment la Generalitat de Catalunya són gairebé impossibles de complir i fan que colònies i campaments perdin part de la seva essència, especialment el seu vessant pedagògic. Per això, avui us volem explicar què diu la Generalitat de Catalunya i què responen monitors i CAPs. La Generalitat planteja que les activitats de lleure aquest any funcionin per grups de convivència. I què vol dir això? Doncs que hi hagi com a mínim un monitor o monitora per cada 10 infants o adolescents i que aquests estiguin sempre junts, intentant no coincidir amb altres grups. D'aquesta manera, en el cas que hi hagués un positiu per coronavirus, permetria que s'aïllessin ràpidament les persones que han estat en contacte per evitar així que hi haguessin més contagiats. Per altra banda, alguna de les altres mesures que estableix la Generalitat és que s'hauran de mantenir els 2 metres de distància, tant a les activitats com també a les hores de menjar i per dormir, fins i tot a les tendes. També es faran controls de temperatura a l'arribada. Les mans es rentaran abans i després de les activitats. No es podrà compartir ni menjar ni tampoc material. Les entrades i sortides als casals i a tots els llocs on s'hagi d'entrar i sortir es faran de manera esglaonada. Els infants també hauran de posar-se la mascareta quan no es puguin mantenir els 2 metres de distància i la gent que tingui contacte amb altres persones que no siguin de l'activitat, per exemple, a l'hora d'anar a comprar, no podran tenir contacte amb els infants. Aquestes són algunes de les mesures, però la gran pregunta és: els esplais i caus poden complir amb aquestes mesures? Creiem que són unes mesures molt restrictives, que són pràcticament impossibles de complir, perquè ens obliguen a mantenir la distància de seguretat de 2 metres en les activitats. Nosaltres ens plantegem com fem unes activitats on es garanteixi aquesta distància, com fem entendre als infants i joves que no es poden apropar si no és amb el seu grup de 10. Alhora també el tema de dormir, que pràcticament necessitaríem una tenda per persona, no? I no les tenim. Això implicaria invertir uns recursos que la realitat dels agrupaments i esplais és que no tenim tants recursos econòmics com per ara invertir-los en més tendes si no ens queden alternatives com anar en casa de colònies, però això també és un sobrecost que no podem demanar a les famílies perquè també estan en la situació en la que estan, no? I també s'han vist afectades per tot això. Per tant, creiem que són unes mesures que no ens permeten realitzar els campaments amb normalitat o de la forma que ens agradaria, òbviament. És molt difícil que es puguin complir amb totes les mesures. O sigui, clar, sí que es poden complir, però requereixen recursos econòmics i clar, no sabem si els esplais ho podran assumir. A part de que requereixen una formació i una implicació de... O sigui, és una gran responsabilitat, no estem parlant d'una nova normativa per un motiu... O sigui, si ho fas malament i tothom es contagia, les conseqüències són irreversibles. Llavors, clar, és una responsabilitat important. Però sí creiem que cal un suport de l'administració de cara a poder-les complir, tot i que, bueno, hi són i són per un motiu. Creiem que no podem complir amb aquestes mesures perquè són molts dies, les hauríem de complir superbé, superestrictament, perquè ens estem jugant moltes coses, estem jugant amb la salut dels infants i joves, amb la nostra pròpia salut i creiem que no podem complir amb elles, no podem complir amb les distàncies. També el tema de la higiene serà algo molt complicat de realitzar, no? Perquè al final sí que s'ha de tenir en compte, però totes sabem que a vegades aquestes coses de campaments costen, doncs encara més netejar els lavabos cada cop que entra algú, desinfectar-ho bé, estar alerta a totes aquestes coses, que cap infant, cap jove agafi el got de l'altre, doncs creiem que això és molt complicat. I el de compartir material, compartir espais, compartir àpats així en grup, a prop. O sigui, l'esplai és compartir i aquesta normativa ho prohibeix. Llavors, ens podem adaptar als requeriments tècnics, però és que parcialment o
totalment es perdem l'essència dels campaments i les colònies i les activitats que fem. A part de que per poder mantenir els 2 metres calen molts més espais i cal que aquests espais estiguin delimitats i les cases i els terrenys que els esplais han contractat no ho compleixen. O sigui, trobar aquests espais caldrà suport per part de l'administració, ja sigui en què ens cedeixin més espais, ja sigui que ens subvencionin d'alguna manera contractar una casa més gran, no ho sé. Però, si no, no és viable, perquè tu has contractat una casa perquè càpiga tot l'esplai en una casa ben apretats i com més apretats millor. Llavors, igualment, nosaltres animem a que es facin activitats del tipus que sigui, ja que entenem que els infants necessiten fer activitats d'estiu, però també entendrem que hi hagi esplais que vegin que no val la pena i que havien previst una cosa i que no és possible i no val la pena. Doncs el que deia abans, no? que és molta responsabilitat, llavors els esplais tenen dubtes de què, està molt bé la norma, però què ha de fer exactament? I clar, hi ha respostes que més o menys el nostre equip tècnic pot haver entès millor la normativa i els hi pot donar. Però hi ha respostes que la normativa és ambigua i que és això, és una gran responsabilitat. Però clar, els esplais estan molt desorientats. I clar, el problema és que queda tan poc hi ha molts esplais que fan activitat al juliol. Queda tan poc pel juliol que hi ha molts esplais que amb tanta incertesa potser tiren pel dret i diuen mira, aquest any no hi ha campaments. Després ja potser s'estan plantejant altres coses. Un cop es van conèixer totes aquestes mesures que ara us hem explicat, molts esplais i caus de Catalunya van mostrar el seu malestar i han intentat buscar solucions per intentar adaptar les activitats que tenien previstes. O sigui, els esplais durant aquests mesos han estat a tope fent activitats online, en plan reptes, videotrucades dels grups més joves o d'altres grups. O sigui, els esplais s'han mogut i continuen perquè l'esplai no és un servei, és una comunitat, llavors no es pot tallar així de cop. Llavors, si no es pot anar al terreny del Ripollès que tenies contractat, doncs mirar de fer alguna cosa al barri, mirar de fer alguna cosa que sigui viable i que amb la normativa, però que els infants no s'hagin de quedar a casa, perquè és això. I creiem que els esplais no ho faran, que creiem que els esplais no deixaran els infants a casa i que alguna alternativa trobaran. També crec que ara mateix estem en la fase de xoc de que els esplais estan assumint que aquest estiu no serà que això ens ha passat a totes, jo crec. Com a solucions, nosaltres la que hem trobat és fer com uns campaments urbans, és a dir, fer com un casal d'estiu al nostre local, perquè tenim un pati, garantint les distàncies, partint-nos en franges horàries, i és l'única solució que hem pogut trobar. També ens plantegem poder realitzar uns campaments al setembre, si com disminueixen o es fan menys restrictives aquestes normes, doncs plantejar uns campaments més curts la primera setmana de setembre, que encara no comencen les escoles, ni les universitats, ni res. Soc optimista en el sentit que els esplais faran activitat com sigui. O sigui, no hi ha res més indestructible que un esplai i que una assemblea de monitores motivades. Llavors, tal com estava previst, no es podrà fer. Però segurament que els esplais que anul·lin l'activitat fora de la set, o sigui, que anul·lin l'activitat que sigui de marxar fora, faran alguna cosa al barri, faran alguna cosa al seu poble i alguns esplais aconseguiran fer-ho marxant fora. Llavors, sí, es podrà fer segur perquè en sortirem. Un dels esplais que va mostrar públicament el seu malestar va ser l'esplai del Pi. El seu equip de monitores va publicar al seu Instagram un comunicat en el que deien que el document que es va publicar no és realista, que no tenen prou espai per poder complir amb les mesures i que n'hi ha que no es poden complir, com la de mantenir els 2 metres de distància. En el comunicat també hi deien que no entenen les colònies, campaments o casals
com un pàrquing pels infants, sinó com un espai d'educació i oci necessari pel seu desenvolupament humà, i al final van demanar claredat i protocols realistes. I bueno, el que va passar és que el vam rebre, el vam llegir i vam veure que el que demanava, el que exigia a les entitats i organitzacions era impossible de complir. No és el que vam fer una valoració entre l'equip de monitores de què era el que ens demanàvem i si ho podíem assumir. I era inassumible. Per tant, vam fer la valoració, també parlant amb altres esplais i caus, vam veure que era el mateix sentiment i vam decidir fer un comunicat. I en aquest comunicat el que explicàvem era una mica això, no? El fet que era impossible complir totes les exigències del protocol i, per altra banda, plantejàvem com es podien dur a terme aquestes colònies, no? En el nostre cas, que serien, nosaltres entenem que serien, des d'un principi entenem que seran diferents a altres anys, però aleshores la pregunta era, podríem complir els objectius educatius pel qual fem les colònies, més enllà de que sigui, el que dèiem al comunicat, les colònies no són un pàrquing per infants, sinó que tenen un sentit, tenen uns objectius, uns valors i tot això. El que demanem és un protocol realista, o sigui que es faci realment tenint en compte la realitat de com és l'educació en el lleure i el número d'infants que hi ha, o per altra banda, si realment es creu que no és possible aquest any realitzar aquest tipus d'activitats, que siguin ells qui diguin que no, que es cancel·lin, que no recaiguin sobre nostra aquesta responsabilitat. Vam fer aquest comunicat també perquè vam veure que no érem els únics que creiem això i que ens havíem vist en aquesta situació i vam tenir la necessitat de fer-ho públic. I hi ha molts esplais i caus que es van adherir al comunicat, que també han fet difusió, i per altra banda també com que aquest protocol ens va arribar des del districte de Ciutat Vella, que és el barri on està situat l'esplai del Pi, també aquest comunicat el vam fer arribar al districte de Ciutat Vella. I ens han respost que s'ha enviat a direcció i a promoció de la infància. I estem esperant aviam si hi haurà una resposta. I fins aquí el Territori Z d'avui. Abans, però, us volem recordar que si algú de vosaltres forma part d'un esplai o cau i si teniu ganes d'explicar-nos la vostra situació o de compartir el vostre punt de vista, nosaltres estarem encantats d'escoltar-vos. I bé, fins aquí el Territori Z d'avui. Nosaltres hi tornem, com sempre, demà a les 7 de la tarda. Que vagi molt bé!